Va, que nosaltres seguim quan passen pràcticament 8 minuts del punt de les 6 de la tarda amb els famosos ODS, són els objectius de desenvolupament sostenible que ens posen com a data límit l'any 2030. Moment, doncs, ara de desplaçar-nos fins a Reus perquè allí ens hi espera el nostre company Aleix Pérez a la nova ràdio. Aleix, bona tarda. Molt bona tarda, Eduard. Com estàs? Molt bé, escolta, mira, les portes del cap de setmana esperant per sortir de l'estudi i que comenci la gresca, tot i aquest cap de setmana, algun moment o altre tocarà treballar. Però vaja, seran en petites dosis i s'agrairà aquesta desconnexió de 3 dies. Va, agafem l'agenda del 2030. Tu amb energia, suposo. Sí, sí, avui vinc amb energia de divendres i cap de setmana també, Eduard. I bé, avui ha sigut una mica complicat emmarcar un únic objectiu, però bueno, ho hem acabat englobant en el 3, que és una mica el dedicat a la salut i al benestar. I per fer-ho, doncs, ens centrem en un acte que tindrà llocs el dia 6 de maig. I ja tenim amb nosaltres a Francesc Martínez, membre de l'associació Men i Salut La Muralla, i Tahir Renard, instructora de Zumba. Hola, bones. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bé, jo crec que he fet una mica d'espoiler en la presentació, però vull anar una mica de pams, senyor Martínez, que és d'aquesta associació de La Muralla. Què treballen? Què fan? Doncs bé, a la nostra associació ens dediquem sobretot a la cura de les persones que tenen un problema de salut mental, ja que les administracions públiques donen un seguit de serveis molt, molt mèdics, però nosaltres donem uns serveis més socials a aquestes persones. Exacte. I quins serveis socials més concretament perquè la gent se'n pugui fer una idea? Sí, doncs bé, nosaltres tenim un club social que tenim activitats doncs, els dies laborables de 9 del matí a 6 de la tarda. Fem diferents tallers, manualitats, fem esport, fem excursions. Llavors també tenim grups de suport a les famílies, tenim grups de voluntaris, d'activistes que expliquen una mica l'experiència pròpia de persones amb problemes de salut mental. També tenim un hort terapèutic i fem suport a tema d'habitatge. I a més, també, si no m'equivoco, compleixen una xifra rodona, no? Com encara en aquest aniversari, aquests 25 anys, si no m'equivoco? Doncs amb molta il·lusió, la veritat. Tenim moltes ganes de celebrar-ho. Doncs crec que és una gran efímera perquè ens ha costat de seguir aguantant amb aquesta força dels 25 anys i tenim ganes de fer-ne 25 més. I una de les claus, entenc, també d'aquesta associació és teixir aliances. I això m'agradaria saber com ha arribat aquesta masterclass de Zumba, no? que es presenta el proper 6 de maig. Doncs mira, una de les coses que tenim clar nosaltres, com et comento, fem bastantes activitats d'esport i tenim clar que és important nosaltres l'esport per tenir una bona salut mental. I, bueno, alguns de nosaltres, doncs, ballem, fent zumba, fent altres coses i, bueno, doncs, ens hem posat d'acord amb una colla d'instructors perquè organitzar aquesta màster solidària de zumba. Entre elles, la Tahir Renard, com us arriba aquesta proposta i una mica com la rebeu? Bueno, la veritat és que a mi personalment m'agrada molt col·laborar sempre amb actes d'aquest tipus i quan el Francesc em va proposar fer una màster aquí a Tarragona, doncs em va semblar molt bona idea. Llavors, doncs, el típic de nosaltres tenim un grup d'instructors on posem qui vol col·laborar. Llavors, doncs, tothom que ha volgut posar el seu granet de sorra, doncs som els que hem quedat al cartell. Sí, i aquesta masterclass ja està preparada o la prepareu en previsió una mica també depenent de qui veieu? Bueno, una mica cada instructor, com si diguéssim, té la seva música i la seva coreografia, llavors els altres els seguim. Al final també és ens assegura que suarà, no?, en aquesta masterclass. Sí, això sí. Per suposat. I també volia aprofitar això, la benentesa, una mica per saber quins són aquests els beneficis del Zumba. Al final també crec que és una activitat també que pot treure'ns del senderisme. Ai, el senderisme. Sedentarisme. Sedentarisme, exacte, que sortia la paraula. Senderisme és una altra cosa. Quins són els beneficis del Zumba? Doncs, principalment, una mica el que has dit, doncs, sortir d'una mica del sedentarisme i la veritat és que és una barreja entre ball, que sempre són passos molt bàsics, i activitat aeròbica, de manera que tothom, com si diguéssim, té la sensació de que sap el ball i que s'ho està passant bé i llavors l'endomorfina aquesta doncs, també ajuda a, sobretot, doncs, salut mental i salut física.
També té un component de salut mental, no? També de, sí. Especialment també en el nostre dia a dia, que potser ens carreguem de moltes coses, no? té un valor afegit. Sí, jo com a mínim a les meves classes, jo sempre els hi dic sempre, la fomento com si diguéssim pues, aquest apunt de venir a divertir. Sempre fomento aquest punt de venir sí. a divertir-se. Perquè al final també és ve gent de totes les edats, hi ha un públic que dius, ostres, doncs potser ve més gent més gran o ve gent més jove o hi ha una mescla heterogènia. Bueno, està adaptat a totes les edats, realment. Sí, al final els màsters de Zumba, de fet, hi ha un col·lectiu de persones que esperen, no?, que hi hagi màsters de Zumba, que els hi ha d'anar a moltes d'elles i hi ha de tot, no? És veritat que moltes noies, ens falten alguns nois, però bueno, a veure si en venen uns quants el dissabte 6. Exacte, perquè tot això és per una bona cosa, no? Recordem també una mica el motiu d'aquesta masterclass. Sí, és una masterclass solidària. Té un preu de 7 euros de donatiu a la nostra associació, La Muralla, perquè necessitem diners per fer alguns projectes. Bueno, amb les subvencions que rebem públiques no en tenim prou i hem d'espavilar-nos i muntar coses com les que estem muntant. El senyor Martínez, lamentablement, no? Amb les aportacions de les administracions no n'hi ha prou. Què faria falta? Per què passa això? Al final acabem cedint una gran responsabilitat, tinc la sensació, a entitats, associacions, a persones que de manera totalment desinteressada puguin fer aquesta feina que el que convindria o el que correspondria és que la fessin els nostres governants a través d'uns pressupostos que no s'acaben executant. No anem per bon camí en aquest sentit. A veure, aquí tenim un problema també del tema de l'estigma en salut mental. Al final, el tema de salut mental ara ho estem millorant molt, però fins fa pocs anys era una cosa que es mantenia en secret, que les mateixes persones o les famílies no volien que se sapigués molt i una cosa que no se sap, doncs, evidentment, no arriba tampoc a l'administració, no? Llavors, bueno, s'està treballant, estem treballant fent acció política des de l'associació perquè demanem recursos i jo crec que també l'administració a poc es va fent càrrec de la situació, no? I bueno, crec que falta molt, però estem en un camí positiu, no? Una perspectiva positiva. Han canviat les coses, per tant, els últims anys, des que potser s'estan trencant aquestes llances en favor, precisament, de donar a conèixer i de promoure activitats, iniciatives, associacions com La Muralla? Sí, sí. De fet, amb l'organització d'aquesta màster, puc dir que ens hem sentit sorpresos perquè moltes persones han volgut col·laborar, no? Tenim el Patronat d'Esports que col·labora, Ràdio Ciutat de Tarragona, el Port també, i bueno, aquestes coses doncs, veiem que si proposem coses, doncs la gent té ganes, perquè com diu la ONS, una de quatre persones ha tingut un problema de salut mental a la seva vida. Llavors, per tant, al nostre voltant tots tenim alguna persona que ha tingut un problema de salut mental. I en aquest sentit, quins són els reptes de futur, tenint en compte precisament això, que diu l'OMS que les malalties del futur precisament seran les que tindran alguna cosa a veure amb la salut mental. I ho estem començant a veure també en totes les franges d'edat. I aquí segurament hauríem d'anar a buscar causes en part vinculades al món globalitzat, al ritme de vida, a les noves tecnologies, etc. Sí, al final tenim molts reptes, però un dels reptes que tenim és no només centrar-nos en el tema farmacològic i el tema de malaltia, sinó la prevenció, no? I una màster com aquesta ens recorda que hem de fer exercici físic i, a més, si el fem disfrutant, ballant, doncs el que comentava la Thais, que el nostre cos també es posa més content. Jo puc dir per la meva experiència que tinc un problema de salut mental i jo dic sempre que una màster de Zumba o una nit de ball de salsa, bachata i tal és com un antidepressiu, té la mateixa funció, almenys jo ho he viscut així. Fer una cosa, donem l'ABC per tal que tots els oients que ens estiguin escoltant puguin participar, puguin aportar també el seu granet de sorra, sigui en aquesta masterclass de Zumba o en d'altres iniciatives que s'impulsin des de l'associació La Muralla. La informació de servei, a veure, cal inscripció, no, on s'han d'adreçar, cal tramitar algun tipus de paperassa? No, a veure, mira, es poden fer inscripcions anticipades. Tenim un Bizum a La Muralla, el 05777. On es pot fer inscripció anticipada. Si no, també poden passar pel nostre local al carrer Sant Miquel, aquí a Tarragona, i si no, el mateix dia de la màster, doncs, tant amb efectiu com amb Bizum, doncs es poden fer les inscripcions sense cap tipus de problema.
Fantàstic. Esperen molta gent o què? Quines són les sensacions que hi ha pel que s'hagi pogut ja fer pel que fa a inscripció? Doncs jo espero que molta gent, no sé, jo crec que, no sé, què parlàvem, almenys unes 300 així persones, bueno, volem ser optimistes, no ho sé. Tenim moltes instructores molt bones, també sabem que això també... Hi ha les dues coses, una causa solidària, però també que ens ho passem bé, que tinguem això, doncs, una diversió de qualitat, no? Doncs va, fem una cosa, Thaís, tu mateixa, adreça de l'audiència. Això ho fan els polítics, no? Ara que estarem aviat en campanya, que demanen el vot, tu demana la participació, si us plau, entre els oients de Carrer Major. Bueno, doncs jo convido tothom a venir a passar un matí diferent i no, és igual si saps ballar o no. La veritat és que tots els instructors fem les indicacions com perquè tu aprenguis en aquell mateix moment aquell ball. I, doncs, això, el pròxim 6 de maig us esperem a les 11, no? Sí, al Serrallo, i ja està, què més dir, sí? Davant la llotja. Això mateix. Que molta gent m'ha preguntat, ah, sí. Però al Serrallo, bueno. Vale, sí, correcte. Bueno, ens veureu perquè farem soroll i serem uns quants. Sí, Com que disposem d'una agenda en aquest programa, que desfet la repassarem d'aquí una estoneta, el que farem serà que a mesura que ens aprovem a la data, contemplarem, tindrem en compte aquesta activitat i no en tinguin cap dubte vostès que ens la sentirem tan nostra que novament encendrem l'altaveu de Carrer Major per tal que els oients que a diari ens segueixen els acabem de convèncer. Va. Moltíssimes gràcies, Francesc Martínez i Thaís Renard, per compartir amb nosaltres aquests minutets avui en directe al Carrer Major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona. Que vagi molt bé. Bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies.